Us recordeu que fa només 6 mesos per ací no paraven de passar cotxes, furgonetes i tota mena de trànsit rodat? Hem guanyat i hem seguit recuperant espais per a la ciutadania, on el vianant siga l'amo de les decisions de mobilitat de la nostra ciutat. Estem construint una ciutat amable, una ciutat sostenible, una ciutat on les polítiques de mobilitat tinguin clara la jerarquia de preferències. Primer el vianant i després tot aquell trànsit de vehicles no motoritzats. Tot el que costa. I per fi la morada també s'acaba d'incorporar a la nostra vida quotidiana en el centre històric de Gandia. A partir d'esta setmana no es podrà accedir a un tram del passeig entre el carrer Major i Sant Francesc de Borja i es limitarà l'accés als residents, als usuaris dels pàrquings i als vehicles de càrrega i descàrrega. Per tant, a partir d'esta setmana, els vianants seran encara més els amos del carrer en la nostra ciutat.